la secció de teatre del centre, en el seu 35 aniversari, va celebrar 2 representacions de l'obra tan recordada El retaule del flautista, de Jordi Teixidor i Carles Berga, que en aquesta ocasió comptava amb la participació de 45 actrius i actors. Una autèntica superproducció, amb direcció musical i arranjaments de Montserrat Segarra, coreografia de Josep Gili i direcció artística de Joan Morano. Tot això amb un conjunt instrumental per professors dels Amics de la Música i la direcció general de Josep Casanova i Antoni Roig. Què diràs? Sí, jo penso. Soc el cervell i la feina del cervell és tenir idees. Però també espatlles i les pots fer servir per la causa. Mira, allò. Apa, dona'm un sac i anem. Una anècdota per la història. Antoni Roig, a la segona representació, que ara veiem, va tindre que fer-se càrrec a correcuita del paper del burgmestre, ja que l'actor Àngel Arbat es va quedar afònic. Coses del teatre. I després tothom s'haurà acostumat a pagar un arbitri més alt i no caldrà rebaixar-lo. Podrem crear un fons en previsió de futures calamitats públiques. Si no hi ha cap més solució, demanem l'empresa. Però amb la condició expressa que no sigui un jueu. Jueu o cristià, trobarem diners i més amb el 30%. Torneu aquesta tarda. El burgmestre em rebrà de seguida. Digueu-li que jo puc eliminar tot. I ara firmem. D'això, veus? Ho firmaré un altre moment. Burgmestre, aquesta tarda hem de tenir els diners. Potser no caldrà. Burgmestre, m'ha costat molt d'aconseguir el préstec. Ho sé, veus, ho sé. Això és el que havia acordat el Consell. A la vila de Verona em van cridar 8 anys. Una plaga de llagostes els deixava sense blat. La flauta vaig tocar i els riures van pagar. M'he quedat enfadat. Un gran eixam de mosques amb versió oriental. Es van quedar les mosques, no tenien ni un penal. La flauta vaig tocar i el desert les vaig portar. Si rebenteix, Podem nosaltres fer el mateix? no la tua olla, ni ens interessa. Amic meu, estem perduts. Més que res, no ens donguem per vençuts. Els nostres agremiats confien en nosaltres. Maleïda flauta del diable!
Ja et fas bé, Franz, ja et fas vell. Bé, els 10 escuts. Però una altra vegada crida més i recorda't sobretot d'allò de visca l'Ajuntament! Me'n recordaré. Gràcies, moltes gràcies. Adéu. Fins aviat, mestre. Adéu. Fins aviat, mestre. Adéu. Fins aviat, mestre. Adéu! Ell no ha dit que fos el flautista de Melín. Tot just ens ho ha deixat suposar. Li heu observat alguna cosa d'especial? No. Una certa pudor de sofre? No. Bé, això no vol dir res. Llavors ve haurà d'admetre que jo m'arrenqui les mans. Això gens clar. No veu nada. Si és cert que aquest flautista per salvar-nos de la fam, l'ànima ens perjudica i els rats que vagin criats. La sala, amb molta afluència de socis, amics i públic en general, que van conviure a les dues representacions amb grans riures i somriures, les peripècies dels vilatans i els seus molt honrats regidors.